Bé, bon dia. Començarem, doncs, la conferència número 2, que porta per títol La història de l'educació a Catalunya, lluites, resistència i democràcia, els 5 itineraris proposats a Catalunya. Tenim el goig de presentar, tenim una taula amb 3 ponents que segurament doncs, faran unes intervencions brillants i suggeridores, però també és cert que el temps del col·loqui és el que tenim i per tant els he hagut de demanar intervencions com a màxim d'uns 20 minuts per veure si així també podem aconseguir que al final tinguem un espai, un petit espai d'alguna pregunta o d'algun comentari de les persones que esteu aquí de públic. El primer en parlar serà el professor Conrad Vilanou. El professor Conrad Vilanou, breument, puc dir que és catedràtic d'Història de l'Educació de la Universitat de Barcelona. És l'únic catedràtic d'Història d'Educació actiu a casa nostra. És també investigador principal del grup de recerca Pensament Pedagògic i Social de la Universitat de Barcelona, director de la revista Temps d'Educació i entre altres àmbits d'estudi i de recerca, que en són molts, moltíssims, podríem destacar que està especialitzat en història conceptual discursiva del pensament pedagògic. Gràcies, com vulguis. Gràcies, Jordi, per la presentació. Gràcies als organitzadors, al grup Eloís, per la seva amable invitació. I doncs, intentaré abordar el tema que ens tracta. Ho faré una perspectiva europeista, per tant, utilitzaré aquests 5 itineraris o aquests 5 pedagogs catalans com a parters. I d'entrada, doncs, el que faré és recordar una mica alguns dels temes que han sortit abans, sobretot de la intervenció interessantíssima del professor Mérier. Ell ha dit que no era historiador, però ha parlat molt d'història. Sort que no era historiador, si no els historiadors no sabríem què havia dit. Per tant, doncs, com a mínim, a mi com a historiador de l'educació professional, probablement no amb prou de solvència intel·lectual ni acadèmica, però sí com a professional del tema, m'ha interessat moltes coses que ha dit. I en aquest sentit, ja el senyor Vallcorba presentava d'entrada l'escola amb una espècie d'antinòmia, de tensió, de pulsió, de diferència, dialèctica, diria Denis de Rougemont, entre una escola segregadora i una escola inclusiva. Després, en Philippe Mérier ha parlat doncs, de Jules Ferry, enfront doncs, de la tradició diguem, més reaccionària catòlica francesa, de la reacció de Somerhill i Neil davant de la tradició victoriana. Ha parlat de l'oposició de Desmoulins amb Fort i ha parlat també de l'oposició entre Ferrier i Jacotot, regit últimament per Rancière, Desmoulins i Fort i ens apel·la Robin, que és un dels mestres fundadors, intel·lectualment parlant de l'Escola Moderna de Ferrer Guàrdia, la qual cosa palesa que la pedagogia catalana sempre ha tingut una vocació europeista. D'aquestes intervencions i del que ha dit ell inclús en la tensió entre heteroeducació i autoeducació, entre el culturalisme pedagògic i l'educabilitat espontània del naturalisme, doncs que es presenta aquí doncs, que l'educació i la pedagogia és tensió. Jo crec no que només és tensió la pedagogia, que probablement Europa és tensió. Probablement, com diu algun autor, recordem el professor Fullat, doncs Europa, darrere d'Europa i Heràclit, tot és guerra, tot és polemos. Per tant, si això és així, tot és dialèctica. Denis de Rougemont, quan va inaugurar els Rencontres Internacionals de Ginebra l'any 46, després del diluvi de la Segona Guerra Mundial, va dir precisament això. Parlava de l'home soviètic, parlava de l'home americà en aquells moments, de guerra freda, d'inici de guerra freda, però deia que l'home europeu és l'home dialèctic per excel·lència. De fet, Europa sempre es mou amb una tensió. I probablement avui Europa viu amb aquesta tensió. Jean Monnet, el pare d'Europa, un dels pares d'Europa, que és el que va encunyar la paraula comunitat, Comunitat Econòmica Europea l'any 1957 amb el Tractat de Roma, diu que la paraula probablement no va ser ben escollida. Probablement l'Europa que va néixer després de la Segona Guerra Mundial era una Europa econòmica en lloc d'haver
d'haver estat, com ell després va reconèixer, una Europa cultural, dit d'una altra manera, d'una Europa pedagògica. Probablement Europa i els que van fundar l'Europa des de l'època d'entreguerres i sobretot a partir de 1945 van optar per una via pedagògica. Acabem d'escoltar patrimoni, material i immaterial de la pedagogia, rutes, per tant, probablement Europa hauria d'haver estat, si mirem una història de llarga duració, recordant una història del francès com a Brodel, en un període de llarga duració, Europa hauria estat sempre una aventura pedagògica. Ho va ser amb l'estudi amb l'edat mitjana i probablement ho va ser en l'escolarització en l'època moderna. Però aquesta escolarització, com hem vist, té tensió, com algun dels que ens m'han precedit ja han palesat. Per tant, d'alguna manera, voldria fer veure que probablement no és que la pedagogia i l'escola sigui tensionada, que el discurs mateix pedagògic, com feia el doctor Mérier, feia palès, porta en si una contradicció, és que l'home europeu, per definició, és contradictori. Altres diuen antagònic, altres podrien dir antinòmic, altres podrien dir pulsionat, sigui el que sigui, i avui en dia tenim pulsions a Europa, òbviament, amb els països eslaus, i probablement doncs, a través dels nord-americans, i pulsions i tensions entre el nord i sud, i que d'alguna manera això doncs, es palesa amb la crisi que veiem doncs, també amb el Brexit. Per altra banda, jo voldria dir una cosa. Barcelona doncs, és el protagonista d'aquest itinerari. Però clar, és una Europa de les ciutats, no una Europa dels estats. I Barcelona és la primera ciutat del món que s'ha bombardejada la població civil. Recordem que Churchill ho va recordar a la BBC. Tornarem a ser Barcelona. Churchill, que precisament no havia defensat els republicans espanyols. En qualsevol cas, la hipocresia no té límits i quan convé l'argument sempre s'utilitza. Per tant, la primera ciutat civil que viu la guerra total que després Goebbels, aprofitant els militaristes prussians, va portar a la seva màxima plenitud, aquesta ciutat va patir l'experiència de la guerra. Vol dir que va patir una dictadura de 1923 a 1930, mala part la recull en aquell llibre La tècnica del cop d'estat, que és Primo de Rivera, i després, naturalment, doncs, la llarga nit del franquisme. Ho dic que fer pedagogia en una situació d'anomalia, quan no tens, que ets una ciutat, que no arribes a ser com ni Ginebra, una ciutat-estat. Si que ets una ciutat dins d'un estat centralista, borbònic, i que per altra banda aspira a l'autonomia, i que és el llindar de l'autonomia del que no pots anar més enllà, això genera tensió. I que òbviament jo parlo des de la meva situació vital, nascut a Barcelona, doncs amb mare i pare que van viure els bombardejos aquests i que per tant d'alguna manera cadascú parla de la seva situació. Ho dic perquè el tema de resistència està clar que cadascú el pot entendre des de la seva situació vital i per tant doncs, l'entendré des de la meva situació personal i en aquest sentit com una manera de sempre enfrontar-se amb una raó d'estat que utilitza, i s'ha dit abans, l'educació com a propaganda i per tant d'una manera totalitària. Per abordar aquesta qüestió seguiré doncs, un petit esquema triàdic, tres coses que haig de dir. Europa, ja he dit el que havia de dir bàsicament, Europa és tensió i probablement el somni d'Europa és haver esdevenir una gran província pedagògica. Utilitzo l'esquema de província pedagògica perquè lliga amb els itineraris, amb el patrimoni i perquè apareix la paraula que probablement pels catalans no ens acaba de fer el pes de província, però vaja, en qualsevol cas, la província pedagògica o la república pedagògica, que probablement ens faria més el cas, la trobem amb el llibre de Goethe, Els anys d'itinerància, de 1839. És a dir, dissenyar, abans ha sortit Comenius, una societat ideal en què d'alguna manera aquells valors de la fraternitat, dels germans moraus de Comenius, poguessin triomfar i fer-se palès també a la societat europea del segle XIX. Bé, sigui el que sigui, aquesta idea de província pedagògica probablement ha estat un somni. Un somni que la pedagogia social de Nator també va aportar i que l'Escola Nova, en tots els projectes pacifistes i internacionalistes, doncs, també aporten. Curiosament, parlar de Goethe a casa nostra no és cap tonteria. La República Catalana, la Generalitat Republicana, 1932, va publicar aquest llibre, que és una antologia escolar pels infants catalans, dedicada a Goethe. Per tant, no només van fer l'edició del 32, sinó que el 82, Max Kanner, quan era conseller de Cultura, en va fer una reedició. I aquí el poeta, un dels nostres poetes nacionals, Carles Riba, va dir, ja sabem que ser com Goethe
És a dir, arribar al màxim de la saviesa, al Júpiter, l'home de tota la saviesa, doncs això és impossible. Però als infants els hi hem de donar els ideals més alts. Per tant, aquesta república, aquesta província pedagògica goetiana, doncs a Catalunya, doncs aquí, antologia que la Generalitat dedica a les escoles de Catalunya. És una peça doncs, que fa veure doncs, aquest somni pedagògic d'una il·lusió de pau i de treva. Dit això, per tant, Europa hauria d'haver estat una via pedagògica, no ho va ser una opció política econòmica, Monet se'n ressenteix, ell mateix ho recull, Mitterrand en les seves memòries ho recull al final, bé, per almenys la versió espanyola o catalana, que la versió en castellà, si més no, així apareix, bé, sigui el que sigui, aquesta província pedagògica, aquest somni de que Europa sigui una via educativa, que és el que agafarà el programa Erasmus i el que d'alguna manera va plantejar Stefan Zweig en aquella conferència de 1932 sobre la desintoxicació moral d'Europa, opta per acadèmies, per educació, per l'Erasmus. El cap i la fi el que va fer la Unió Europea és reeixir a Zweig i portar-lo a la pràctica. Mentrestant, Zweig, com sabem, s'havia suïcidat l'any 42 a Petròpolis. Per tant, el primer punt, que és Europa, és tensió i, per tant, d'alguna manera, sempre probablement viurem en tensió. No és una visió pessimista, però sí una visió en la que, ja repeteixo, segur que estic tocat per les lectures del professor Octavi Follet i Genís. Segon punt que m'agradaria aportar, he dibuixat aquí com cinc itineraris o cinc tensions que no són tan escolars de dins de l'escola, però que sí que marquen una mica la pauta de la pedagogia catalana, perquè aquests autors que tenim van viatjar, llegien, es traduïen textos, arribaven a antologies com la de Goethe, bé, en qualsevol cas, en quins són aquests cinc pulsions? Jo les... Vaig, n'he fet 5 perquè n'hi havia 5, hagués pogut fer 3 i també quedava bé, però deixem un 5 i si convingués escurçaria. Però baixa perquè en 3 és el número que ho aguanta tot, el 4 i el 5, vés a saber. Bé, les primeres que són les 3 que aguanten, jo crec que aquí en la pedagogia catalana ha influït un model borbònic, un model napoleònic, amb el seu catecisme imperial que es va traduir al castellà en 1906 i que va circular naturalment per Amèrica. Bolívar, òbviament, està influït per Napoleó. I d'això a casa nostra va quedar un llibre de lectura, el famós llibre del Mundo d'Amici, el Cuore, que van llegir generacions i generacions de catalans fins a l'època franquista. He portat una edició de els anys 1960 que el Corazón, el Cuore, on apareix Barcelona per cert i apareix molt bé, ja també sortia. Per tant, hi ha una tensió primera, que és entre el noi soldat, l'escola, l'alfabetització, l'escolarització i la mobilització militar en servei militar obligatori, per tant, preparar per la guerra, que és el que després farà aquesta província pedagògica per la pau, i per l'altra banda, la figura emblemàtica del gran educador, que òbviament doncs, que està, és sol, és un home solitari, que és Tolstoi. Tolstoi és l'home que està en contra el zarisme i està en contra la família, i la família contra d'ell, i a sobre, contra, no dic contra els soviètics, perquè l'any 28 Lunacharsky no sap ben bé què fer amb Tolstoi, perquè clar, era un home, si més no, místic i religiós, cosa que no coincidia amb les doctrines del partit. En aquest cas, la figura de Tolstoi també influeix a casa nostra. Per tant, la nostra pedagogia ha vingut tensionada amb una escolarització molt militarista, que és aquesta del Cuore, però a l'altra banda també per una tensió que doncs, aquesta atracció de la figura de Tolstoi, que agafa una mística que trenca amb l'Església ortodoxa, però que no acaba de trencar amb la tradició telúrica de la Mare Terra. La Mare Terra, a través de l'Emma Goldman, és un leitmotiv de tota la tradició pedagògica llibertària, i els nostres llibertaris, i els nostres homes d'esquerra i dones de progrés, doncs utilitzen els llibres de Tolstoi. Fins i tot he portat aquí el segon llibre de lectura. Per tant, això arribava a les escoles i Tolstoi només feia que recollir, com sabem, la història oral dels contes i de les faules i doncs, es posaven en escrit una espècie d'evangelis laic. Per tant, d'alguna manera, aquest evangeli laic també arribava a l'escola. Primera pulsió, Guerra i Pau, que és la gran obra cap i la fi de Tolstoi. Per tant, la pedagogia catalana jo la veuria amb aquesta tensió, no només amb aquesta. En un segon moment hi ha l'esperit de Weimar. Si hi ha una ciutat que influeix sobre Barcelona és Weimar, naturalment, Goethe, ja ho he dit, Barcelona vol ser Weimar, vol ser una ciutat de cultura.
altres tenen poder, nosaltres aspirem a tenir cultura i aquesta mateixa casa és una obra de cultura i la Mancomunitat és un projecte de cultura i la República és un projecte de cultura. Per tant, la cultura és una eina doncs, per aconseguir ciutadans, allò que deia en Mérier, doncs, que assoleixin la majoria d'edat segons doncs, els principis de la tradició kantiana. Weimar és també Pestalozzi, que ha sortit ara i abans, és l'home del treball, és el pedagog que treballa amb infants desarrelats, però és el pedagog que també treballa amb la mà i que, per tant, proposa una pedagogia laboral que a casa nostra ha estat molt important. Un país industrial com el nostre necessitava una pedagogia laboral. Pestalozzi s'hi presta bé i, naturalment, Pestalozzi, no és només ell, sinó el que podria ser la continuïtat d'ell, que seria aquest Steiner. La pedagogia alemanya també ha influït molt a casa nostra, més probablement el que ens imaginem, però que ha influït, em sembla, i evidentment és una pedagogia que hauria d'haver estat la pedagogia clau de la República de Weimar. Doncs en aquests moments que estem celebrant doncs, els 80 anys de la Guerra Civil i doncs, la fi de l'Holocaust, que ho commemorem cada 27 de gener, a Barcelona el 26 per raons òbvies, sigui el que sigui, doncs aquí també veiem doncs, una influència, una pedagogia en Weimar del treball. Per tant, no és aquell cultisme elitista burgès de Goethe, sinó és una pedagogia de l'home complet que treballa. Però, òbviament, Weimar també té, com sabem, Buchenwald, i Weimar també té Berlín. Anem a Berlín amb la cosa prussiana, el que diu Emil Ludwig. Hi ha tres grans dictadors, Mussolini, Stalin i Hitler, i un quart, Prússia. Prússia, la qual acusa el militarisme prussià de ser el desencadenant dels mals de bona part d'Europa, de les guerres franco-prussianes i de les dues guerres mundials, que com sabem són guerres civils. No parlarem de Buchenwald perquè tots sabem doncs, el que era i no cal entrar-hi. Recordar més que en sempre un hi va anar-hi i que va declarar a la porta d'entrada amb un comunista alemany que era estudiant i que avui sabem que mai va apuntar aquell comunista alemany, vell comunista alemany, mai va apuntar estudiant. Per salvar-li la vida va apuntar estucador. Bé, en qualsevol cas, el nazisme no volia estudiants, el que volia gent que pogués treballar. Per tant, la barbàrie davant de la cultura i la incultura. El tercer element que plantaria és l'esperit de Ginebra. Jo crec que Lluís respira Ginebra, respira l'ambient de Ginebra. L'esperit de Ginebra, també el professor Mérier ha citat a Calví, naturalment és l'obra de Calví, és l'obra dels reformadors, també és la ciutat de Servet, no ho oblidem, pels llibrepensadors, i també Ginebra o també ofereix aquest crisol, aquesta visió antonòmica, aquesta visió tensionada, aquesta visió doncs, en contrast, perquè el bisbe de Ginebra, quan hi ha Calví, és Sant Francesc de Sales. I la tradició salesiana ja sabem que ha donat la pedagogia de Don Bosco. I la pedagogia de Don Bosco és la pedagogia que la burgesia catalana doncs, va fomentar a través d'escoles professionals, entre elles les de Sarrià, per tal que els nois i les noies, o dels nois, poguessin seguir una pedagogia laboral lluny doncs, de la influència de la tradició llibertària. Per tant, l'esperit de Ginebra, doncs, que Rousseau, i que després de la Primera Guerra Mundial, en les Set Nacions, doncs, opta per una visió internacionalista en tots aquests pedagogs que ja hem vist, però per l'altra banda tenim la Ginebra catòlica, la Savoia catòlica, diem d'una altra manera, tenim Turí, i el que representa la figura, contrafigura, doncs, de Don Bosco. Podria posar dues tensions més. Jo crec que amb aquestes tres es pot explicar bastant les tensions de la pedagogia catalana, que ja veiem que es mou entre el militarisme i el pacifisme, que és entre la barbàrie de la dictadura Primo Rivera del franquisme i la cultura que representa Weimar, i una república que vol valors i ideals i els va buscar allà on cau, i per l'altra banda aquesta tensió entre una pedagogia catòlica i una pedagogia, podríem dir, doncs, més internacionalista, laica, no dic atea, però sí que respectuoses amb les creences dels individus. Hi hauria dos vectors més, un seria el nord i sud, Londres. Londres marca pauta, si més no, perquè aquesta Barcelona ha estat ciutat olímpica i nostres pedagogs, òbviament, Escola al Mar, Rosa Sensat, està a l'aire lliure i, per tant, una ciutat amb vocació mediterrània i olímpic al seu torn, perquè òbviament som una ciutat que va ser colonitzada pels grecs i sabem que els grecs estan darrere nostra.
Òbviament, ja sé que ja abans s'ha dit en la pedagogia d'Edmundo de Molins, que és una pedagogia selecta, però és obvi que va influir, si més no, amb la reforma de l'educació secundària i amb una pedagogia esportiva, amb pedagogs que estan en el context i el rerefons de tots aquests autors. Però no només a Londres, sinó també a Roma, i no només la Roma catòlica, sinó també la Roma feixista, amb Gentile i el seu discurs de meitat de reinat. Per tant, d'alguna manera, aquesta ciutat també ha viscut les dues pulsions, l'afany de modernitzar-nos sobre les línies de nord, i recordem allò de Molins, en què consisteix la superioritat dels anglosaxons, i per l'altra banda, aquestes apetències d'ordre que el Novecento italià, que Catalunya també va influir de manera directa amb un discurs d'autoritat durant els anys 30, 20 i 30. I per altra banda, la tensió atlàntica, que en aquests moments es torna a donar entre Europa i Amèrica. Bé, en qualsevol cas, avui es dona políticament, per raons que tots sabem, en aquells moments Amèrica apareix en l'horitzó de la burgesia, d'alguns pedagogs catalans i de la mateixa burgesia de casa nostra, com el lloc de l'estat nou on caldria anar a viatjar, no només a Chicago, al Chicago de Dewey, probablement inclús al Massachusetts més purità, per trobar una ètica d'esforç i de treball. Per tant, jo crec que Barcelona, amb aquestes pulsions, va fornint tot un crisol de relacions, tot un gresol de relacions, tot un gresol de plantejaments, de viatges, que van innovant i van innovant en tensions, i això explicaria aquest canvi constant de règims d'una banda a l'altra, perquè nosaltres ho hem viscut en carn pròpia. Què hem de fer davant d'això? La situació catalana és que ha utilitzat la cultura i l'escola per resistir. Quan no tens estat, optes per la via culturalista. En aquest sentit, jo crec que aquí, perdoni que parlaré de dos països i acabo, perquè haig de ser breu i ja segur que m'estic extralimitant del temps. Hi ha dos països que els catalans, quan hem de jugar un partit de futbol o de rugby, anem a Txèquia, segur. Anem a Txèquia, els txecs. Perquè els txecs tenen alguna cosa que ens agermanen. Home, han estat sotmesos pels alemanys. Nosaltres hem estat sotmesos per altres, no cal dir qui són. Bé, en qualsevol cas, aquesta patència de la Mitteleuropa en dos països, un probablement més llunyà i l'altre més proper, ho dic, tots dos són llunyans. Polònia ha sortit Korczak, naturalment. Però recordem el que va fer Polònia, quan estava ocupada pels nazis. Ho explica Shankarski en la història d'un estat clandestí. Va ser capaç de crear una xarxa clandestina d'escoles amb més de 80.000 alumnes i que van donar 17.000 títols de batxillerat acabada a la Segona Guerra Mundial. Després el destí de Polònia és el que és. Enmig de tot això, si Karski, que és un ari, per tant pot viure fora, dins del gueto, i hem vist doncs, la figura emblemàtica de Korczak, que per alguns és el millor pedagog de tots els que hi ha hagut. Colbert diu que és millor fins i tot que Sòcrates i que Crist. Per tant, doncs ja s'ha dit, jo només reblo el clau del que han dit altres. Sigui el que sigui, aquest cas. I un altre cas que em sembla que això acabaria, probablement seria el d'Hongria. Un país que ha estat sotmès primer per un imperi i després per un altre, primer per la cultura germana i després la cultura eslava. I d'alguna manera doncs, la russificació és la pèrdua de la llengua. Ho dic des de Barcelona perquè nosaltres hem perdut la llengua. Us parla algú que mai va aprendre un borrall de català a l'escola, que va ser castellanitzat fins a la medula i que per tant doncs, hem hagut de fer una feina suplementària. Probablement la nostra resistència no està tant amb el dia d'avui, que també, perquè òbviament estem lluitant contra la barbària del neoliberalisme, però és obvi que nosaltres tenim una història. L'home no és un ésser abstracte, ho sabem des de Dilthey. Hi ha una quarta crítica, a part de les tres crítiques kantianes, la crítica de la raó històrica. I la crítica de la raó històrica estem situats històricament, no som abstractes. I per tant tenim prejudicis, clar que sí que els tenim. I aquests prejudicis és la defensa de la nostra llengua i de la nostra cultura. I la cultura vol dir dels nostres poetes nacionals. Els hongaresos amb això, òbviament, doncs van donar moltes lliçons. És obvi que trobaríem a Europa altres exemples. La Rosa Blanca a Múnich, aquells estudiants de les germans de la Sophie Scholl, que va ser decapitada, i d'altres models d'exemples, de testimonis a la posició europea que volen dir que resistir es pot resistir.
El lligam és que si a Europa li venen temps dolents, noves fórmules del totalitarisme sota la forma del populisme, ens queda l'esperança, si més no els catalans, que hem vingut tantes vegades i que n'hem perdut totes, però òbviament la voluntat de persistir. I per persistir s'ha de resistir. I mentre tinguem llengua i tinguem escoles, siguin manifestament públiques o siguin clandestines com les poloneses, jo crec que hi haurà vida i hi haurà motiu per l'esperança. Gràcies. Res més. Moltes gràcies. Ara donarem la paraula al professor Sylvain Bagnon. El professor Sylvain és de la Universitat de Montpellier, forma part del Laboratori d'Investigació Interdisciplinària en Didàctica, Educació i Formació, és responsable del Centre d'Estudis de Documentació i Investigació en Història de l'Educació i, entre altres àmbits d'estudi, podríem destacar que té estudis, té articles publicats en relació al moviment de l'Escola Nova, al moviment de l'Escola Llibertària i també en pràctiques i objectes escolars. Gràcies. Merci. Bon, il est toujours émouvant de parler de Ferrer ici à Barcelone, devant vous et devant la représentante de la Fondation Ferrer. Avec Francisco Ferrer, nous avons eu une icône de la résistance pédagogique et politique à l'oppression. Pédagogue, anarchiste, franc-maçon, libre-penseur, on pourrait même dire par ordre plutôt libre-penseur, franc-maçon, anarchiste et pédagogue. Son exécution après un procès arbitraire en 1909 en fait un martyr de la libre-pensée. Dans d'autres circonstances, j'avais précisé l'importance de sa mort dans la mémoire de Ferrer en Europe et dans le monde, et une récupération aussi de sa mémoire par des groupes réformistes qui ont le plus souvent cantonné Ferrer à un simple progressiste. En France, vous avez, dès la 1910, alors j'ai pris de l'autre côté, donc ça va parler. Je crois qu'il y a un petit problème de... Voilà. Dès 1910, vous avez en vérité des manifestations monstres qui se font à la mort de Ferrer, 1909, à Paris. Et là, vous avez la représentation qui est faite, cartographiée de cette époque. C'est pour la France des premières grandes manifestations de rue qui ont été analysées. C'est l'impact, en vérité, de ce procès arbitraire qui s'est fait. Et puis, vous avez aussi une mémoire qui existe toujours. Et là, j'ai pris, c'est en 2010, vous avez la représentation d'une plaque qui a été faite par la mairie de Paris sur la maison qu'il a habitée pendant sa période française, puisque je vais m'intéresser à ces 15 ans qu'il a passés avant de créer l'école moderne. Ce qui est aussi intéressant, c'est l'amalgame qui se fait en France sur Ferrer, puisque ici, dans le texte, on honore Ferrer, le pédagogue anarchiste, mais on en fait aussi dans la lignée de tout ce qui est l'exil républicain. Dans le texte, en VT, là, vous ne le voyez pas bien, mais le discours était embêté de placer aussi la mairesse de Paris, qui est fille justement d'exilés espagnols. Et on avait l'impression, en tout cas, qu'il y avait toute cette filiation derrière Ferrer qui se poussait alors qu'il est mort en 1909. C'est important parce qu'à travers Ferrer, justement, il y a une représentation beaucoup plus forte que simplement son côté pédagogique. Vous avez aussi, là je l'ai mis, même si ce n'est pas la France, mais c'est la Belgique, mais vous reconnaissez peut-être, puisqu'il y a une sculpture similaire à Barcelone, mais ici c'est à Bruxelles, il y a aussi eu énormément de manifestations, mais aussi un culte à Ferrer, notamment du point de vue universitaire, puisque l'Université libre de Bruxelles, libre voulant bien dire libre pensée, a placé devant devant l'université cette sculpture qui ne représente pas physiquement Ferrer, il faut être clair, mais qui dans la symbolique représente ici ce martyr
de la liberté de conscience avec une cérémonie annuelle ici qui se fait. Alors, vous avez, je vais être obligé de reprendre un peu en arrière, j'en suis désolé, mon propos ici est de vous parler de la période française. Alors, pourquoi cette période française ? Parce que, justement, cette période française est celle qui va précéder la création de l'école moderne. Et à travers cette période, 15 ans, ce qui est quand même important, d'exil de Ferrer, et ici, ces images, ses premiers repères nous le montrent, il est né en 1859 en Catalogne, il commence à travailler à Barcelone, puis ensuite comme contrôleur, mais dès 1886, il est obligé de s'exiler, et pendant ces 15 ans, et c'est ce qui va m'intéresser, il prépare, en réalité, il va préparer, donc on va voir l'élaboration de sa pensée à la fois pédagogique et politique pour avoir la création en 1901 de l'école moderne. Les quelques dates ensuite que je rappelle, si vous ne les avez pas totalement en tête, mais je pense qu'il n'y a pas ici de difficultés. En 1906, il est accusé d'être l'instigateur d'un attentat. Il y a un procès, il gagne son procès, il est obligé de partir, mais on ferme l'école, ce qui pour lui est un moment évidemment délicat, très compliqué, et pendant 2 ans en exil, notamment en France, il va tenter de repenser cette école pour revenir, mais quand il revient, il est arrêté, il y a son procès et son exécution. Donc ces rappels sont là pour essayer de comprendre avec vous en quoi justement cette période française est extrêmement forte, et vous allez voir, j'espère, des échos avec ce qui a été dit avant et ce qui a été dit aussi par Philippe Mérieux. Tout d'abord, il faut bien voir que Ferrer est un républicain et qu'il va glisser vers l'anarchisme. C'est un élément extrêmement important. On ne naît pas anarchiste ici, mais on le devient. Et en arrivant en France, il va cristalliser véritablement sa pensée anarchiste. Il va le faire sur 2 éléments. Premier élément, et cette étude se sert aussi des archives du Grand Orient de France, il est franc-maçon. Il est franc-maçon avant d'arriver en France. Mais en arrivant en France, il rentre dans la loge qui s'appelle Les Vrais Experts au Grand Orient de France, qui est une loge très particulière. C'est une loge, on va dire, à la fois intellectuelle, mais c'est aussi une loge très mixte socialement, ce qui n'est pas évident quand même dans la franc-maçonnerie. Mais il y retrouve en tout cas des éléments qui, pour lui, sont extrêmement importants. C'est des gens très différents, qui lui permettent de parler à des gens qui ne sont pas de son bord politique. Et ça, c'est une force. Il le dit dans ses écrits sur l'école moderne. Il y a dans cette loge la possibilité de s'exprimer en toute confiance. Mais très vite, il remarque aussi que dans cette loge, il y a aussi beaucoup trop d'individualisme, et d'intérêt personnel. Et donc, on verra que même s'il reste franc-maçon jusqu'à la fin de sa vie, il garde ici un éloignement progressif intellectuel. Notamment, et c'est ça qui va nous intéresser ici, c'est que dans la période 1886-1901, le contexte est fondamental ici, vous avez la construction de l'école républicaine à partir des lois Ferry de 1881-82. Donc il est au moment où se crée cette école, où se construit cette école, et la franc-maçonnerie a été un laboratoire extrêmement fort de ces idées de l'école républicaine. Et donc, au sein de sa loge, on retrouve justement ce qui s'appelle des planches, c'est-à-dire des exposés, où ceux qui sont membres de la loge explicitent des points de l'éducation. Et même si lui n'en a pas fait personnellement, on voit qu'il a écouté certaines choses. Et il y a une difficulté, il le dit là aussi encore dans l'école moderne. Certes, l'école républicaine a été une étape fondamentale par sa gratuité, son obligation, sa laïcité, mais elle n'est pas allée assez loin, justement. Elle n'a pas su transformer, émanciper la totalité de la population. Et donc, il parle à ce moment-là de ce qu'on va appeler l'école du peuple. Deuxième élément, c'est un anarchiste. Alors là, je suis obligé, excusez-moi, il y a eu un petit souci là-dessus. On va revenir à la période, justement, où il arrive à Paris. Il est en lien, bien sûr, avec les anarchistes. Alors, tout d'abord, il est en lien avec les anarchistes espagnols. Et d'abord, justement, Lorenzo, qui est son
on va dire, père spirituel ici, hein, qui est un des pères justement de l'anarchisme catalan et espagnol, mais aussi justement la personne la plus importante pour lui. Vous avez aussi Charles Malateau, qui est un peu mieux connu aussi en France, hein, puisque justement il s'installera aussi en France, donc ils se retrouvent tous ici. Et vous avez Fernando del Mármol. Ensuite, vous avez Pierre Kotovskine, je reprendrai certains, Jean Grave, et ici Charles-Ange Lézin. Toute une partie de ces personnalités vont être dans ce noyau ici de la pensée ici de Ferrer dans cette période 1886-1901. C'est important parce que là, justement, je croise plutôt des histoires. J'ai parlé justement de la création de l'école républicaine française. Chez les anarchistes, il y a un grand changement qui se fait. À partir des années 90, vous avez, on va dire, pour aller schématiquement, en tout cas, une tendance, on va dire, plutôt violente, même si elle est marginale en vérité, mais qui a un impact extrêmement fort de ces attentats, hein, ici, anarchistes, qui vont marquer la période jusqu'aux années 1894-1896 pour la France. Déjà, une partie des anarchistes espagnols sont obligés de partir, justement, parce que impliqués, ou en tout cas accusés d'être impliqués dans certains attentats. En France, c'est la même chose. Et donc, toutes les personnalités que vous avez ici sont à la fois des anarchistes qui n'ont pas participé à ces attentats, mais qui refusent en tout cas de les condamner, ce qui est à l'époque quelque chose d'extrêmement fort. Vous avez aussi ces personnages, et c'est pour ça que je les mets, qui sont des anciens, pour les Français, des anciens Dreyfusards. C'est une génération, c'est la génération d'avant Ferrer. Donc Ferrer est nourri ici, dans ce mouvement anarchiste, à la fois de personnalités extrêmement fortes, qui ont connu la résistance, en tout cas qui ont résisté à l'oppression au moment de la Commune, et qui, avec les attentats, réfléchissent aussi à la situation, et notamment à l'échec des attentats, et à la réflexion politique, comment transformer la société, plutôt que par des attentats, il faudrait le faire justement par l'éducation. Et c'est ce qu'on appelle souvent un courant éducationniste, c'est-à-dire qu'ils pensent tous, et notamment les personnalités que je vous ai mises, pensent en vérité que par l'éducation, on va pouvoir transformer la société. Et donc Ferrer, et c'est là où on voit bien cette période, est totalement intégré dans ce mouvement où il commence à réfléchir aux liens politiques et pédagogiques. Ces deux liens sont en symbiose, c'est-à-dire que l'idée même de l'école et de l'éducation est vue comme un levier politique pour transformer la société, pour préparer surtout la société future. Autant les attentats, qu'est-ce que c'était ? Je déstabilise un dirigeant, je vais créer un chaos et je vais peut-être changer cette société. Oui, mais quelle société ? Et nous reprenons un des points qui a été exposé tout à l'heure par Philippe Mérieux, des finalités de ce que l'on veut. Et là, les éducationnistes commencent à réfléchir en se disant il faut penser cette éducation, il faut réfléchir à cette éducation ici pour arriver justement à transformer la société. Alors bien sûr, il faut savoir ce qu'on y met dedans. Et là, vous avez deux mots assez forts, hein, c'est justement cette éducation intégrale, cette notion d'éducation intégrale qui est très particulière, mais qui est vue, il faut le voir, dans un facteur révolutionnaire. La personne, évidemment, importante, et qui a été citée par Philippe Mérieux tout à l'heure, c'est Paul Robin. Paul Robin, c'est une personnalité extrêmement forte pour le mouvement anarchiste, du point de vue de l'international, hein, c'est quelqu'un qui est capable, hein, de parler à Marx ou au plus grand, en tout cas en leur expliquant ce qu'il pense, hein. Et notamment à partir des années 1879-1880, il commence à poser les bases de ce qui s'appelle l'éducation intégrale selon lui. C'est intéressant aussi cette personne, parce que c'est des histoires humaines, hein, bien sûr, à chaque fois, ces histoires de résistance et de démocratie. C'est que même s'ils sont anarchistes, même si évidemment ils refusent le pouvoir étatique, ce a été dit tout à l'heure aussi, ils ne sont pas contre le fait que l'école doit être publique. Et par exemple, Paul Robin devient en France inspecteur primaire, c'est-à-dire il intègre ici l'éducation, enfin l'instruction publique, grâce à son ami Ferdinand Buisson,
cité aussi tout à l'heure et dont le dictionnaire a été réédité il y a peu de temps avec une introduction de Philippe Mérieux. Après, on arrête de citer Philippe Mérieux, parce que là, je vais... Alors, donc ici, sur Ferdinand Buisson, qui, ces deux personnages, en tout cas, sont extrêmement importants parce qu'ils montrent aussi une réflexion à travers, ici, les anarchistes, qui pensent, en tout cas, qu'ils peuvent transformer, ici, l'école, hein, ici, encore républicaine. Paul Robin va avoir la main sur un orphelinat de Sans-Puits et il va pouvoir tenter toutes les expériences pédagogiques extrêmement fortes, hein, ici, liée à cette éducation intégrale. C'est important parce que qu'est-ce que veut dire cette éducation intégrale ? Ben, ça veut dire, bien sûr, pour lui, réfléchir à une espèce de lien entre ce qui est intellectuel, entre ce qui est manuel, entre ce qui est physique, ici, développer énormément d'activités créatives, c'est-à-dire développer notamment le chant, la musique. Et Paul Robin a écrit énormément hein, sur justement le chant. Bref, des tentatives, une expérience ici qui sera obligée, qui sera terminée en 1894. La date est évidemment importante parce qu'il fait à la fois, c'est le moment des attentats anarchistes, donc on lui reproche évidemment sa pensée, mais on lui reproche aussi dans une espèce de campagne d'extrême droite extrêmement forte de l'époque et royaliste, et donc il est obligé d'arrêter. Je dis ça parce que si vous voyez aussi la concordance des temps, c'est extrêmement important. 1894, Ferrer, pour diverses raisons, va commencer en 1901, mais il dira toujours dans ses écrits qu'il veut mettre en place les idées qui ont été mises en place par Robin et qui ont dû être arrêtées. Et de là, ça n'enlève absolument rien à Ferrer, mais c'est vrai que Ferrer est un organisateur. Il a vu Sans-Puits, il est resté en lien avec Robin, et il espère pouvoir réfléchir et repenser, en tout cas, l'école ici, grâce à ces idées-là. Vous avez aussi, parce qu'il faut le dire, derrière cette période-là, beaucoup aussi d'anarchistes qui sont liés à cette éducation. Louise Michel, bien sûr, figure tutélaire, évidemment, du mouvement anarchiste, mais vous avez, qui a été cité tout à l'heure, Sébastien Faure, qui effectivement va créer son école La Ruche, à partir de 1904, mais qui est dans le mouvement anarchiste et surtout éducationniste, bien avant, et qui est en lien extrêmement étroit avec Ferrer, dans cette réflexion pour mettre en place des écoles. Ferrer en 1901 et Faure en 1904. Autre personnage qu'il faut citer, vous l'avez vu tout à l'heure aussi dans l'espèce de lien que j'essaye de faire avec les autres les anarchistes, c'est Jean Grave. Jean Grave, pour vous donner un exemple, ce n'est pas un pédagogue, c'est un publiciste, comme on dit à l'époque, c'est un des plus grands éditeurs ici des revues anarchistes, hein, et donc c'est quelqu'un qui a une influence extrêmement forte. C'est un ami fort de Ferrer, et Ferrer le connaît tellement bien que quand il va créer son école, Ferrer va penser aussi le contenu. Je viens de dire ici qu'il peut y avoir justement cette notion qui vont se retrouver, celle de l'école de Ferrer, c'est-à-dire la coéducation, hein, ici, entre garçons et filles, cette volonté aussi de mixité sociale, même si c'est toujours délicat, des éléments extrêmement forts, eh bien, il va essayer de les mettre en musique, quelque part, grâce à Jean Grave. Je vous donne deux exemples très simples. C'est que Ferrer se dit, je vais avoir une école, j'ai mon école, en 1901, il me faut un livre de lecture. Les manuels scolaires, c'est des manuels, finalement, normalisation, obéissance, etc. Et il demande à Ferrer d'écrire un manuel de lecture. Ferrer, Grave, va l'écrire, et ce sera Les aventures de Nono. Donc, il y a deux ans, j'ai fait rééditer cet ouvrage, et puis le second que je vais vous citer. C'est un ouvrage très particulier, écrit en français au départ, et l'idée, c'est que c'est un petit garçon, c'est l'histoire d'un petit garçon qui, évidemment, connaît que l'obéissance, etc. Et en s'endormant, pendant la nuit, il va se retrouver dans le pays d'Autonomia. Et dans le pays d'Autonomia, tout est différent. Il va falloir penser par soi-même, il va falloir réfléchir. Et bien sûr, le matin, il va se réveiller. Il verra le contraste entre sa propre vie et ce pays d'Autonomia. Là, je vous le fais vite, comme ça, ça vous permettra de lire. C'est un livre extrêmement intéressant. On n'est pas sûr qu'un enfant de 6 ans, 7 ans puisse le maîtriser véritablement, mais c'est une belle histoire. Et le deuxième ouvrage qu'il lui demande, parce qu'en vérité, ce premier ouvrage, Les aventures de Nono, a quand même un succès,
Il demande un deuxième ouvrage pour les adolescents. C'est aussi intéressant dans cette notion, vous voyez, de cette pédagogie, c'est-à-dire de lier aussi ce qui est politique. Il lui demande de penser aussi au plus grand. Et là, Grave fait un ouvrage qui s'appelle « Les pionniers ». Un ouvrage très particulier aussi, beaucoup plus politique dans le sens du terme. C'est ce qu'on appelle une robinsonnade, c'est-à-dire grosso modo dans un bateau, des exilés partent, le bateau s'échoue, il se retrouve dans une île. Et dans cette île, finalement, celui qui est soldat, celui qui est le chef, celui qui ne fait rien, celui qui est fainéant, celui qui est Emmanuel, doivent se retrouver et reconstruire une société. Et là aussi, chacun a sa place. Même si on est fainéant, même si on ne veut rien faire, dans l'histoire des pionniers, les fainéants permettront que des voleurs ne viennent pas, alors qu'ils étaient en train de faire une sieste, les voleurs ne viendront pas voler parce que les fainéants se réveillent et disent non, il faut arrêter ça. Et donc finalement, on s'aperçoit qu'une nouvelle société se fait. Mais c'est l'épilogue de l'histoire qui est assez intéressante. C'est qu'évidemment, un bateau vient les chercher. Et là, ils se posent une question. Ils se disent, est-ce qu'on doit rester dans ce monde idéal que nous avons fait dans notre île, ou est-ce que nous devons retourner vers ce monde qui n'est pas le nôtre, mais où nous allons pouvoir travailler et combattre pour le changer? Évidemment, le livre laisse sur cette interrogation. Tout ça nous montre, je pense, assez concrètement, justement, cette notion même de ce que veut Ferrer, c'est-à-dire à la fois quelque chose d'engagé, une pédagogie qui n'est pas hors sol, mais quelque chose qui est fondamentalement ici lié à un domaine politique, c'est-à-dire de transformation de la société, et absolument pas réformiste dans le sens où on pourrait l'entendre. Dernier personnage, parce que je pense que mon temps, là, c'est dernier personnage un peu moins connu peut-être, mais c'est Émile Janvion et Manuel de Valdès, qui sont deux personnes intéressantes aussi, parce que dans cette période, ici, ils vont réfléchir aussi à partir de textes. Alors, ils tenteront beaucoup de choses et ils n'arriveront pas nécessairement à concrétiser véritablement une école, mais de penser ce qu'est cette éducation libertaire. Et là, je les ai mis parce qu'ils résument un moment en trois axes ce qui est pour eux la clé d'une éducation, et c'est exactement ce que va faire Ferrer. D'abord, je l'ai dit tout à l'heure, c'est un enseignement intégral, donc qui lie l'intellectuel, le physique, le manuel, le professionnel, ici, dès le plus jeune âge. Le deuxième axe, c'est un enseignement rationnel. Rationnel dans le sens de la raison, c'est-à-dire justement de la science, et qui justement va s'extirper, sortir de la foi, de la croyance. Et le troisième élément, ça doit être une école, enfin un enseignement mixte, mixte dans tous les sens du terme, mixte socialement, mais mixte aussi dans le fait d'avoir garçons et filles. C'est dit avec beaucoup de force, avec beaucoup de clarté, et on voit bien ici que tout cet ensemble, tout ce mouvement ici, présente une fermentation. Tout ça pour montrer, c'est pour ça qu'il me semblait normal ici, non pas de vous faire sur l'école moderne, mais finalement de la genèse de cette école moderne. Parce qu'après, finalement, en 1901, un épisode permet à Ferrer d'avoir un héritage et de se dire « je vais aller à Barcelone et je vais pouvoir créer mon école ». Mais il ne l'a pas créée du jour au lendemain. On voit que pendant 15 ans, finalement, on a la création d'un terreau intellectuel, idéologique, extrêmement fort, qui peut être mis en avant. Pour conclure, il est évident que s'attacher à Francisco Ferrer, c'est d'abord s'attacher à une figure. Très clairement, Ferrer, c'est un mythe. C'est sa mort tragique a réévalué, a fait repenser, en tout cas son image, et d'ailleurs, certaines fois, a empêché même de réfléchir. On ne parle pas sur un martyr, il est extrêmement complexe d'y réfléchir. Deuxième élément aussi, c'est de montrer le lien très fort entre engagement, action et éducation. J'ai essayé de vous le montrer, ce n'est pas un pédagogue au départ. Voilà. Il a enseigné de façon un peu marginale, mais il a enseigné quand même. Mais c'est un organisateur, il a réfléchi, et c'est d'abord son engagement qui marque toute sa vie et sa mort. Et le dernier élément, évidemment, c'est que ça nous permet aussi de repenser ces éducations nouvelles et libertaires comme des actes
finalement de transformation aussi de l'individu, mais aussi de transformation de l'individu pour la transformation de la société et non pas justement dans une finalité individualiste. Voilà, il reste bien sûr à savoir si cet engagement éducatif de Francisco Ferrer est toujours d'actualité, mais ça évidemment c'est une autre question que je n'aborderai pas ici. Je vous remercie. I la darrera intervenció anirà a càrrec del professor Joan Soler. Joan Soler, mestre pedagog, professor de la Universitat de Vic, president de la Societat d'Història de l'Educació dels Països de Llengua Catalana, i la seva trajectòria acadèmica ha anat lligada en àmbits com formació de mestres, pensament pedagògic contemporani, història d'educació a Catalunya, escola rural, democràcia, participació en l'educació, i etcètera. Joan, com vulguis. Moltes gràcies. En primer lloc, permeteu-me molt breument expressar la satisfacció en nom de la Societat d'Història de l'Educació dels Països de Llengua Catalana per ser aquí, perquè tots siguem aquí, i per la celebració d'aquest col·loqui internacional i, per tant, un agraïment sincer a totes les entitats que han col·laborat i han participat juntament amb la societat en l'organització del mateix, sobretot les persones del comitè organitzador i, molt particularment, com a president de la societat, a la persona d'en Jordi García, que ens ha representat, més que representat, en les tasques del comitè. Començo amb una cita de Paul Ricoeur. Llegiré bastants textos, procuraré llegir bé, perquè si no això serà difícil. No? La història de lo contemporáneo, llamada també història del tiempo presente, constituye un notable observatorio para evaluar las dificultades que surgen entre la interpretación y la búsqueda de la verdad en historia. Estas dificultades no se deben principalmente a la inevitable intervención de la subjetividad de la historia, sino a la posición temporal entre el momento del acontecimiento y el del relato que lo cuenta. Con este tipo de historia contemporánea, el trabajo sobre el archivo debe hacer frente aún al testimonio de los vivos que, a su vez, son con mucha frecuencia supervivientes al acontecimiento considerado. És d'un llibre que està en castellà, per això no he traduït la cita, La memòria, la història i l'olvido. És un punt de partida i una alerta. Aquesta ponència, des d'un punt de vista plàstic, tindrà la forma, potser també la tècnica, d'un trencadís. Espero que no sigui d'una trencadissa. Construir un relat a partir de parts, moments, itineraris, textos, conceptes, propostes. En aquest sentit, ens diu Josep Fontana que l'historiador acostuma a actuar com el que resol un trencaclosques, un puzzle, que no és un trencadís. Valent-se d'un model que li mostra les línies generals de la solució i va cercant el lloc concret en què les línies de la peça, és a dir, de l'esdeveniment o de la dada, encaixen amb exactitud, la qual cosa li serveix per confirmar la validesa de la solució, del model interpretatiu que ha avançat com a hipòtesi de partida. Em temo que en aquest cas, en el meu cas, ni solució ni model interpretatiu, això sí, preguntes i més preguntes, sobre els trets singulars o específics de la renovació pedagògica a Catalunya, sobre línies de continuïtat o discontinuïtat i ruptura, sobre actors, noms propis i actors anònims, en definitiva també sobre què ens pot aportar el diàleg amb els protagonistes dels 5 itineraris escollits, entorn dels quals giren aquestes pedagogies de la democràcia i de la resistència. Fontana també diu que si partim de la solució preestablerta, només veurem la dimensió plana dels fets. Si partim de l'esdeveniment, podrem distingir la diversitat dels plans que s'entrecreuen en ell i triar el que ens aporti en perspectives més interessants. Ho faré
amb 6 punts, això ja segur que no aguanta res, perquè si en Conrad deia que el que aguantava de veritat era el 3 i com a molt el 5, fer-ho amb 6 ja veurem què passa, no? Unes primeres consideracions entorn de la renovació pedagògica a Catalunya al segle XX, un segon element, un segon apartat sobre educació, democràcia i resistència, un tercer sobre la primera onada renovadora del segle XX a Catalunya, un quart sobre el trànsit amb el passat, o sigui, la resistència i la continuïtat amb el passat durant el franquisme, el trànsit cap a la democràcia després de la dictadura i, finalment, algunes reflexions finals. Primera, per tant, sobre la renovació pedagògica a Catalunya, que és evident que és una expressió que emergeix sempre que parlem de la història de l'educació a Catalunya, encara que els historiadors sabem que no podem reduir la història de l'educació a Catalunya al segle XX a la història de la renovació pedagògica, però en tot cas aquest és un element que sempre emergeix i que jo crec que d'una manera, diguem, àmplia hauríem d'entendre com allò que ha estat i és encara l'expressió que sintetitza el projecte que vol donar resposta des de l'educació als canvis i a les necessitats. El projecte que vol donar resposta des de l'educació als canvis i a les necessitats. És evident que en l'anàlisi del segle XX a Catalunya hi ha processos de construcció i de desenvolupament i processos de trencament i de ruptura que són els que mouen, podríem dir, utilitzant possiblement un mecanicisme per simplificar o per entendre, no? Que són els que mouen la història. No? Processos de construcció al costat de processos de trencament i de ruptura, que són en definitiva els que han provocat els canvis i les transformacions. El regeneracionisme social i polític de la burgesia a principis de segle, la lluita per l'emancipació de la classe treballadora, la reconstrucció de la identitat nacional en diferents fases del procés, el desenvolupament de polítiques pròpies per part d'algunes institucions importants, com la Mancomunitat, com alguns ajuntaments, el trencament que sempre han suposat les dictadures, el de la dictadura de Primo de Rivera i també, evidentment, el de la dictadura franquista, encara més després del trauma d'una guerra civil, el somni de construir una república il·lustrada, les fortes confrontacions polítiques, religioses i socials que han portat, evidentment, a confrontacions ideològiques, la repressió cultural, política i educativa derivades de la dictadura, l'exili de fa 80 anys, en aquests dies, no? L'exili exterior i l'interior, la necessitat de recuperar la identitat i la llibertat i la transició cap a un model de societat democràtica. Òbviament també la democratització de les estructures socials i polítiques i del sistema educatiu i en darrer terme, si ens allarguem fins a final de segle, hauríem de tenir en compte els canvis culturals i socials d'ampli abast i globalitzadors que han afectat la societat catalana en la darrera dècada del segle. No? Sempre, en tots els moments, l'educació ha aparegut com un element clau en la construcció o en la reconstrucció del futur. I sempre ho ha fet, o en gairebé tots els moments, al costat de processos de resistència social i cultural i o de construcció democràtica, que són els que, de fet, han marcat la història dels homes i dones que viuen i treballen a Catalunya. No? En aquests processos de renovació pedagògica que emergeixen perquè l'educació sempre hi és present, els hauríem d'analitzar amb diferents plans o amb diferents dimensions. No? Hi ha elements que afecten el context extern de l'educació de l'escola, social, polític, cultural. Hi ha elements que afecten a la pròpia institució, al dins de la institució, al context institucional. I hi ha elements que són més de caire pedagògic, no? Més de programa pedagògic, de doctrina pedagògica, podríem dir fins i tot en alguns casos.
I és aquí, en l'anàlisi dels elements que apareixen en aquestes tres dimensions, allà on ens adonem que han existit dinamismes i tensions, algunes de les quals Conrad Vilanou doncs, hi feia esment en relació a Catalunya a Europa, però algunes generades pròpiament dins del nostre context, òbviament en relació a fora. No tots els llocs són comuns, hi ha confluències, hi ha divergències. Segurament en relació al context extern hi ha hagut la confluència de que l'educació sempre s'ha tingut com orientada al futur, no? A la construcció del futur, l'educació com a element clau de construir el futur. Però és evident que hi ha divergències. Per exemple, la manera de construir l'escola pública, la manera de portar a terme aquesta voluntat de fer una educació per a tothom, no? El propi concepte d'escola pública. En relació al context institucional, ens trobem amb el mateix, no? El lloc comú i la confluència amb voler un model escolar renovador que trenqués amb l'escola tradicional, superar els models de l'escola tradicional, però la divergència en el model, no? En la definició del model escola racionalista i moderna, com ens explicava el Sylvain Bagnon ara fa un moment. L'escola unificada és evident que tampoc és el model, no és una confluència, és un model de divergència. No? I finalment també, i anem molt de pressa, en relació al programa pedagògic també hi ha elements de confluència. L'infant com a centre i motor, aquest és un lloc comú, un element present sempre, no? O fins i tot l'aposta per la renovació metodològica. Però a l'altre cantó de la taula, diguéssim, en el de les divergències, hi podríem comptabilitzar elements també molt importants en relació al tema que ens ocupa, com el de la llibertat del nen, o el grau de llibertat del nen, o la mateixa concepció de la llibertat de l'infant a l'escola, i el laïcisme, o la coeducació, o l'educació religiosa. El resultat, òbviament, és una cosa prou sabuda, és un mapa complex, heterogeni, polièdric, plural, que hauríem d'anar amb compte sempre a simplificar. No? Per tant, primer element, les característiques d'aquesta renovació pedagògica. Segon, educació, democràcia i resistència. Si ens limitem a l'època contemporània, l'arrel de la democràcia es troba en l'herència de la Il·lustració. És el triomf d'allò que alguns han anomenat les filosofies del contracte social. La revolució dels esperits, necessària per al progrés de la societat i de la humanitat, va comportar o ha d'anar acompanyada d'una formació en valors universals en els individus. Per tant, el progrés cap a la democràcia té una clara dimensió pedagògica, requereix una formació en valors universals en els individus. No? L'escola i l'educació democràtica a la vegada són condició i conseqüència de la democràcia. Model i resultat, si voleu. Un conjunt complex que s'ha de sintetitzar elements diferents, no? O que acull elements diferents, com la construcció d'un sistema escolar democràtic i la democratització de l'ensenyament, l'escola com a institució democràtica i l'ensenyament de la democràcia a l'escola, per tant, la presència de la democràcia en el currículum. És evident que aquesta escola i aquesta educació democràtica, en aquesta concepció, amb totes aquestes dimensions, també són una forma de resistència o de combat enfront dels dogmatismes, els totalitarismes, la destrucció i la barbàrie, que a la vegada la barbàrie, els totalitarismes, els dogmatismes acostumen a ser ells mateixos formes de resistència al progrés social i cultural i als canvis. Aquestes formes de resistència, evidentment, no ens hi referirem, però en tot cas, quan parlem de resistències, parlem de resistències al canvi, també al progrés i a la transformació i a la pròpia democràcia. Els reptes, i els reptes que
ha viscut l'educació a Catalunya, evidentment, estan entre l'educació del ciutadà i la construcció de la comunitat. Això apareixia en la conferència del professor Mérier a l'inici de la sessió, no? Entre individu-societat, individu-cultura, l'ensenyament de la democràcia i l'experiència de viure la democràcia, la llibertat i la igualtat i la fraternitat i també l'element de la justícia social. És evident que ens movem en l'àmbit de les diverses imatges de l'utopia que fonamenta les finalitats de l'educació. Aquesta utopia que té imatges diferents, el somni il·lustrat, la fraternitat i l'harmonia universal, la comunitat llibertària, el somni republicà, l'ideal de civilitat, la democràcia social, o bé, per referir-me a un element recent de la ponència de Sylvain Bagnon, el país de l'autonomia, de les aventures de Nono de Jean Graff. Una utopia o utopies que tenen un signe inequívocament pedagògic, en el qual l'escola li toca ocupar el lloc. O sigui, l'escola és el lloc, el topos, i encara més és el bon lloc absolutament necessari i imprescindible per aquesta utopia. L'escola moderna, la casa dels nens, l'escola com a llar, la república d'infants, la cooperativa escolar, etc. Un exemple, l'escola del mar de Pere Vergés, i llegeixo en un text de Pere Vergés, hauríem de fer per manera de crear dins l'escola els fonaments d'una ciutat ideal, en la qual cada noi esdevingués un ciutadà amb l'exercici d'uns deures i d'uns drets significatius, d'una responsabilitat en relació amb el fi superior que seria la col·lectivitat. Així l'individu passaria harmònicament del grup familiar a la classe, de la classe a l'escola i de l'escola a la ciutat. Evidentment, Ferrer i Guàrdia, Rosa Sensat, Alexandre Galí, Ramon Fuster i Marta Mata són exemples, alguns exemples d'aquests itineraris personals i pedagògics, aquests itineraris que podeu visitar en els plafons d'aquesta exposició que hi ha aquí en el primer pis de l'Institut d'Estudis Catalans, i el diàleg amb els textos d'aquests pedagogs ens hauria d'orientar la comprensió del paper de l'escola en la cruïlla dels dinamismes i les tensions que configuren la Catalunya del segle XX en relació, evidentment, a la construcció de la democràcia o bé als processos de resistència. El tercer punt que he anunciat és ja entrant en relació amb diàleg amb aquests pedagogs, la primera onada renovadora, o el primer acte, si voleu, de la renovació pedagògica, aquell que transcorre durant el primer terç del segle XX a Catalunya fins a la Guerra Civil. No? Ferrer i Guàrdia i Rosa Sensat ens permeten visualitzar la complexitat i l'heterogeneïtat d'aquesta primera onada, perquè aquí hi podríem posar, per exemple, la teosofia com un element més que també va ser present en aquest moment, no? i d'altres autors d'ideologia diferent des del punt de vista polític o fins i tot des del pensament social. Hi ha una distància ideològica gran entre l'anarquisme obrerista i el catalanisme polític i social, la primacia de la llibertat individual envers de l'ideal de civilitat, entre pols, entre tensions. Llegim de l'escola moderna de Ferrer i Guàrdia: "Enemic de la desigualtat social, no em vaig limitar a lamentar-ne els efectes, sinó que vaig voler combatre-la en les causes. Segur que d'aquesta manera s'ha d'arribar positivament a la justícia, és a dir, a aquella anhelada igualtat que inspira tot afany revolucionari. La veritat és de tots i socialment es deu a tothom. Posar-hi preu, reservar-la com a monopoli dels poderosos, deixar en una sistemàtica ignorància els humils i, pitjor encara, donar-los una veritat dogmàtica i oficial en contradicció amb la ciència, per tal que n'acceptin sense protestar l'ínfim i deplorable estat, sota un règim polític democràtic és una indignitat intolerable." I acaba més enllà: "La missió de l'escola moderna consisteix a fer que els nens i les nenes que li són confiats
arribin a ser persones instruïdes, verídiques, justes i lliures de qualsevol prejudici. O llegim en vers l'Escola Nova de Rosa Sensat, ja hem parlat de com intervenien les nenes en totes les activitats de l'escola com a llar, però no n'hi ha prou de fer les coses, s'han de fer bé i d'una manera conscient, i per això creiem que les nenes han de saber la raó de les coses que practiquen, el perquè d'aquells fets senzills de la vida de cada dia. No hi ha res més eficaç que procurar l'enllaç de les lliçons de ciències amb les pràctiques de la vida a casa, tot establint una correlació estreta entre elles per tal que la nena es faci càrrec alhora del principi científic i la seva aplicació, en unir-se en un sol moment conscient de l'esperit, la llei i el fet, el raonament i l'activitat. Lògicament, hi ha coincidència de plantejaments comuns, la importància de la pràctica, la negació de l'escola tradicional, la necessitat de nous mètodes, la fidelitat i coherència amb els principis, la necessària preparació i formació dels mestres, el paper de l'escola en la construcció del futur i, fins i tot, jo crec que un altre element rellevant, les relacions pedagògiques amb altres mestres i altres escoles, la Lliga Internacional per la Instrucció Racional de la Infància de 1906 o la Lliga Internacional de la Nova Educació de 1921. Quart punt. La resistència i la continuïtat amb el passat. I aquí voldria posar la veu i el paper d'Alexandre Galí. Evidentment que Galí també ens serveix per explicar el primer terç del segle XX a Catalunya, però com que un ha buscat doncs, construir aquest relat a partir de diferents elements, jo crec que Galí explica també aquesta continuïtat amb el passat que es produeix per part d'alguns sectors durant el franquisme. No? Llegeixo de la història de les institucions de Galí, però el fet més digne de ser assenyalat és la forma que va prendre la reacció pedagògica tan significativament múltiple i diversa. En una fórmula breu diríem que aquells homes inèdits que es posaven a ensenyar d'una manera tan espontània van coincidir fent honor a la raça quan a la posició davant el problema docent amb la norma que hem vist en altre lloc com a característica del mestre català. No es van posar a teoritzar, no es van posar a predicar, van llançar-se de dret a l'assaig, a la realització pràctica, utillant-se tècnicament a mesura que se'ls presentaven els problemes i que la realitat ho exigia. La nostra pedagogia ha estat essencialment una vasta realització en un quadre general de realitzacions concretes i pràctiques per reconstruir la figura perduda d'una vida nacional. El paper rellevant de Galí en diferents àmbits institucionals i pedagògics ens explica la finalitat aquesta de construir una pedagogia pròpia en el sentit nacional, però també la preocupació per la consciència tècnica dels mestres, la necessitat d'estudiar l'infant, la necessitat de la mesura objectiva del treball escolar, per exemple, els estudis sobre metodologia de l'ensenyament del llenguatge o el que van significar els cursos tècnics de pedagogia. En relació al mateix tema, també cal destacar l'interès de Galí per vestir una doctrina pedagògica, un dualisme mestre-alumne, el pacte o el consentiment mutu per salvar la llibertat de l'alumne. El tema de la conferència repetida, almenys amb el títol, no tant amb el contingut, el 1936 i el 1968, règim de llibertat, règim de confiança. L'escola ha d'educar aquesta possibilitat de condicionar la pròpia llibertat que té l'home perquè la llibertat no es torni llibertinatge. Gràcies a aquesta voluntària llibertat de limitar la pròpia llibertat, els homes es poden entendre i es produeix el món de la cultura. És a dir, la llibertat en l'home ha d'anar acompanyada del sentiment de la responsabilitat. I dos apunts més en relació a Galí i al paper de Galí. El primer és la rellevància que dona a les relacions amb Europa i el món. Quan valora que encara que els mestres que van viatjar a l'estranger no haguessin anat a aprendre res de pedagogia, si haguessin vist nous models d'organització de la societat, noves maneres de relacionar-se, de fer institucions, en definitiva, de veure societats més avançades culturalment i més democràtiques, ja hauria valgut
ja hauria valgut la pena el viatge. El segon apunt fa referència a la defensa de la llibertat de la persona com a forma de resistència enfront de la dictadura franquista i dels totalitarismes. El combat contra el frau en la persona del nen i contra la despersonalització. Això és personalisme en estat pur, Mounier, si voleu, Mounier en estat pur. Una hipotètica revolta d'uns mestres hipotètics, de l'any 1964. L'educació com a forma de lluita pel redreçament nacional i democràtic i l'impuls i acompanyament d'un moviment de resistència educativa. L'acció de Galí acompanyar, o la vocació de Galí d'intentar acompanyar, de ser present en un moviment que sorgia com a resistència educativa. No és únic el paper, el Galí no és únic en la realització d'aquest paper, també Martorell, Angeleta Ferrer, Àngels Garriga i d'altres, en l'establiment de ponts amb el passat anterior a la ruptura de la Guerra Civil i el franquisme. El cinquè és el punt o el període de la dictadura o el trànsit de la dictadura a la democràcia, si voleu, del que va ser la segona onada renovadora durant el franquisme, amb la tercera onada de renovació que jo entenc que es produeix a partir de la transició. La generació Pont i la transició cap a la democràcia. Ramon Fuster i Marta Mata com exemples. Dos reptes, salvar l'infant i salvar l'escola en temps de dictadura i construir una nova escola democràtica. És significativa la coincidència en la presència de dues institucions rellevants de formació de mestres i educadors. El 1956, l'Escola de Jardineres Educadores d'Infància del Centre d'Influència Catòlica Femenina, creat per Rosa Maria Ferrer i dirigit per Ramon Fuster. El 1965, la creació de l'Escola de Mestres Rosa Sensat per tot un equip de persones sota el lideratge de Marta Mata. Debat pedagògic i debat polític en aquests anys. Política i pedagogia, activisme polític i activisme cívic. Una societat democràtica primer, una ciutat educadora més enllà. Mestres i escoles, el pas a la renovació de l'escola pública, l'exemple del trànsit de les escoles del CEPEC cap a la xarxa pública, no? I les tensions i els dinamismes de tot aquest procés, interessant d'analitzar. En definitiva, el debat sobre l'escola pública i la renovació pedagògica de la mateixa escola pública. I dos elements que em semblen interessants en Ramon Fuster i en Marta Mata. La necessitat d'avançar en educació, del llibre L'educació, problema social, de Ramon Fuster. L'educació, que a joc constant de desadaptació i readaptació, falla si no ensenya la necessitat del canvi i de l'oposició. L'escola no pot pas dedicar-se a la formació humana tot descansant sobre principis únics i immutables, com si eduqués l'home en abstracte. Però l'educació i l'escola han oblidat sovint aquells elements variables que són els que configuren l'home en el seu constant esdevenir-se. O de Marta Mata, un text titulat Per avançar en l'educació. L'escola ja és un model real, però no està estès com caldria. Comunitat educadora organitzada en si mateixa com a àmbit i exercici de democràcia, amb la participació efectiva de tots els membres de la comunitat, cadascun amb el seu paper i potenciant-se recíprocament. Parlant de l'escola que s'ha d'anar renovant cada any. Cada any la resta de persones que amb el seu treball serveixen a la tasca educadora l'han de poder sentir més seva a l'escola. Cada any la relació amb l'entorn ha de ser més profunda. Cada any la relació amb les administracions ha de ser més fluida i coherent. Cada any. I, finalment, la reflexió també dels dos autors que ens porten a veure l'educació al servei de la construcció de la humanitat. La pau universal, en deia Ramon Fuster, la ciutat educadora, va dir en el darrer tram de la seva obra educativa, la Marta Mata. El dia en què la igualtat i la democratització de l'ensenyament siguin un fet, caminarem cap a la pau a la terra. La lliçó contundent de Ramon Fuster en el mateix llibre que he triat. Un món d'ordre,
una pau en la llibertat i en l'amor, acaba dient. I la Marta Mata, aquest somni, diguéssim, aquest punt d'arribada, ell en diu fer ciutadans i doncs fer ciutat. És la comesa de l'escola d'avui dia. L'escola esdevé el lloc on es ciutadanegen els infants. Finalment, el sisè, que ja no sé si aguanta, diguéssim, el sisè, però no sé si aguanteu, vull dir. El sisè seria simplement recopilar alguns elements d'aquest trencadís pedagògic que ha presentat una forma, que presenta una forma, un relat entre molts possibles, però que en tot cas, volgudament, vol ser la imatge de la diversitat, l'heterogeneïtat i la complexitat. La importància que ha tingut el caràcter de reconstrucció nacional i o de reforma social i política que ha tingut l'educació en els processos de renovació pedagògica al llarg del segle XX a Catalunya. Segon, aquest element que apareixia ara de la projecció de l'educació com a factor decisiu per orientar el futur. Els futurs són diferents, però l'educació hi té un paper primordial. Les divergències i contradiccions dins el si dels moviments renovadors. La llengua, l'escola pública, l'escola unificada, el laïcisme, l'educació religiosa, el pluralisme. La importància de vincular l'educació i l'escola amb l'entorn. El debat del servei públic, de l'educació, de la democratització de l'ensenyament i aquest caràcter eminentment pràctic de la renovació pedagògica que massa sovint hem identificat només amb una renovació de mètodes i que per tant ens planteja, ens fa emergir la necessitat de la formació de mestres. Acabo llegint en un text de Marta Mata: tot és necessari per entendre i comprendre un infant i per ajudar-los a tots a créixer i ajudar els pares en concret i a la societat en general a comprendre'ls i ajudar-los. En imaginar aquest tot necessari, la nostra particular mirada ens aboca la importància de generar el debat d'idees. Necessitem idees i necessitem debat d'idees, de pedagogia, de filosofia, de política. Sense debat d'idees no és possible construir una educació democràtica. Ens alerta dels perills de la institucionalització o uniformització de les innovacions. Ens recorda el compromís amb la infància. Ens exigeix formar mestres capaços de construir, identificar-se i desenvolupar un projecte pedagògic. I ens orienta vers una escola centrada en l'aprenentatge, per tant, una escola en la que l'infant és qui aprèn, i ens aconsella també, si m'ho permeteu, el coneixement del passat i al capdavall ens desafia a actuar amb valentia, segura, amb coratge, deia el professor Mérier, la necessitat del coratge i l'element comú del coratge quan ens presentava les pedagogues amb les catalanes amb les que ha iniciat el seu Parlament, la seva conferència. De fet, aquest tot necessari segurament és tan extens com l'amplitud i la profunditat i la distància entre els 5 itineraris escollits, entre els 5 itineraris escollits diversos, heterogenis, però segurament no hi ha res del qual puguem prescindir de cap d'ells, perquè tot és necessari i em penso que, almenys per mi, aquesta és una lliçó important per entendre bé aquestes pedagogies de la democràcia i de la resistència. Res més. Gràcies.